Us presentem una píndola educativa en la qual veurem què és l'evidència de validesa basada en l'estructura interna del test, com obtenir evidència d'ella amb el programa SPSS, com interpretar els resultats obtinguts i com informar-los en format acadèmic. Aquesta píndola forma part del projecte d'innovació educativa, desenvolupament, ús i avaluació de vídeos en la docència semipresencial de l'assignatura de psicometria en el grau de Psicologia de la Universitat de València, aprovat per les ajudes per al desenvolupament de projectes d'innovació educativa del Vicerrectorat d'Ocupació i Programes Formatius en la Universitat de València. El contingut de la píndola es troba al tema 8 de la guia docent de l'assignatura de psicometria. Els últims estàndards de l'ERA APA i NACMAE de 2014 diferencien diversos tipus i subtipus de fonts d'evidència de validesa de la interpretació de les puntuacions d'un test per a un ús particular, incloent les evidències basades en el contingut del test, les evidències basades en el procés de resposta, les evidències basades en les relacions amb altres variables, les evidències basades en les conseqüències de l'ús del test i les evidències basades en l'estructura interna. En l'exemple d'aquest vídeo, treballarem amb l'escala breu d'autocompassió de NEF. Si volguérem aportar evidències de validesa d'aquesta escala, hauríem de fer-ho utilitzant tots els tipus d'evidència de validesa. En aquesta breu píndola educativa ens centrarem en aquest últim tipus d'evidències, les evidències de validesa basades en l'estructura interna del test. L'objectiu d'aquesta mena d'evidència de validesa és avaluar el grau en què es correspon en l'estructura interna per al test que originalment s'havia proposat o hipotetitzat i l'estructura empírica, és a dir, la que finalment trobem en les dades. Això és, les evidències de validesa basades en l'estructura interna del test ens diran en quina mesura el test constitueix un constructe coherent i rigorós. Tradicionalment, l'anàlisi de l'estructura interna ha estat lligat a l'estudi de la dimensionalitat del test i per a aquest estudi, la tècnica que més àmpliament s'ha utilitzat és l'anàlisi factorial, tant l'anàlisi factorial exploratòria com l'anàlisi factorial confirmatòria. El model de l'anàlisi factorial estableix que la resposta observada d'una persona en cada variable, en el cas del test en cada ítem, depèn linealment de les seues puntuacions en variables no observables o factors. Com pot veure's en la figura, que en aquest cas representa una anàlisi factorial exploratòria, tindríem, d'una banda, els factors comuns, que són els que expliquen les correlacions entre les variables. Els factors únics, per la seva part, reflecteixen la part de la variable que és específica, que no està relacionada amb els factors comuns i que, per tant, inclou l'efecte degut a l'error. Recordem que si els ítems tenen a la base un factor que els explica, hauran d'estar correlacionats. De fet, la correlació entre els ítems és una característica indispensable per a poder dur a terme una anàlisi factorial. En aquest breu tutorial veurem com realitzar aquesta tècnica d'anàlisi amb el programa SPSS. Per això utilitzarem l'escala breu d'autocompassió desenvolupada per Carol Neff, que té, entre d'altres ítems, el 1, quan fallen una cosa important per a mi, em consumeixen els sentiments d'ineficàcia. El 2, tracte de ser comprensiu o comprensiva i pacient amb aquells aspectes de la meva personalitat que no m'agraden. El 3, quan em succeeix una cosa dolorosa, tracte de mantenir una visió equilibrada de la situació, etc. Una de les estructures que més hipotetitza és la de dos factors correlacionats, autocompassió positiva i autocompassió negativa. Els ítems 2, 3, 5, 6, 7 i 10 mesurarien o serien explicats per un factor latent d'autocompassió positiva, mentre que els ítems 1, 4, 8, 9, 11 i 12 mesurarien autocompassió negativa. D'aquesta forma, trobarem evidència de validesa basada en l'estructura interna del test si, una vegada recollides les dades, es compleix l'estructura proposada. Els factors serien les dimensions del test, l'autocompassió positiva i l'autocompassió negativa. La pregunta que li farem a les dades és: el nombre i la configuració dels factors hipotetitzats es correspon amb el nombre i configuració que trobem en la mostra? Una base de dades simulades de 400 subjectes. Pensem que són dades de professionals sanitaris, dels quals hem recollit informació de tipus sociodemogràfic que ens servirà per a descriure la mostra com el gènere, l'edat, l'estat civil, la professió o el nivell educatiu.
A més, hem administrat l'escala breu d'autocompassió, que té 12 ítems, i altres 3 escales que avaluen benestar, autocura i mindfulness, atès que la literatura apunta al fet que les persones que més es cuiden, autocura, i que més autoconsciència o mindfulness tinguen, tindran millors nivells d'autocompassió. I al seu torn, l'autocompassió s'ha relacionat amb majors nivells de benestar. Com en aquest cas, el nostre objectiu és aportar evidència de l'estructura interna, realitzarem una anàlisi factorial exploratòria. Per això, cliquem Analitzar, Reducció de dimensions, Factor. El primer que hem de decidir és quines variables depenen dels factors. En aquest cas, volem conèixer quins factors estan explicant els 12 ítems de l'escala breu d'autocompassió, per la qual cosa les variables que volem explicar són aquests 12 ítems. Amb aquests 12 ítems hauríem d'estar mesurant els 2 factors ja esmentats, autocompassió positiva i autocompassió negativa. Una vegada seleccionades les variables, cliquem al botó Descriptius i apareix el següent quadre. Podem seleccionar les descriptives univariades, la solució inicial, els coeficients i el KMO i la prova d'esfericitat de Bartlett. Les descriptives univariades ens donaran informació descriptiva sobre les variables, els ítems, la seva mitjana, desviació típica i el nombre total de subjectes que els han contestat. Els coeficients seran els coeficients de correlació entre tots els ítems. La prova d'esfericitat de Bartlett ens dirà si la relació observada entre les variables, els ítems, és suficient com per a poder realitzar l'anàlisi factorial. Contrasta la matriu de correlacions observada amb una matriu identitat on totes les correlacions valen 0, de manera que volem que la prova mostri diferències estadísticament significatives. L'estadística de Kaiser-Meyer-Olkin, o KMO, és una mesura d'adequació de la mostra per a cada variable ítem implicat i per al model complet. És una estadística que ens informarà de la part de variància que pot ser variància compartida. I, per tant, volem que aquesta variància compartida siga quanta més, millor. Finalment, la solució inicial, que està marcada per defecte, ens informarà de la matriu de comunalitats. Això és, ens dirà per a cada ítem quina part de la seva variància és variància comuna. Una vegada acabada aquesta finestra, li donem a continuar i passem a clicar el botó d'extracció. En aquesta nova finestra que s'obri, podrem seleccionar el mètode d'extracció de factors, així com el criteri per a saber quants extraure. Respecte al mètode d'extracció, observem que podem seleccionar entre diferents mètodes. Com hem vist en classe, el mètode de components principals no pot considerar-se una anàlisi factorial exploratòria pròpiament dit, sinó que és un mètode de reducció de dimensions en el qual els factors s'extrauen a partir de la variància observada, que a més de variància comuna, inclou variància d'error. Mínims quadrats no ponderats. Mètode d'extracció de factors que minimitza la suma dels quadrats de les diferències entre les matrius de correlació observada i reproduïda, ignorant les diagonals. Segons Lloret et al., en 2014, a la pàgina 1160, aquest mètode és el més recomanat actualment perquè funciona bé quan es treballa amb mostres menudes, inclòs quan el nombre de variables és elevat, especialment si el nombre de factors a retindre és menut. A més, evita l'aparició de casos Haywood, que són saturacions majors que la unitat i variàncies d'error negatives i que solen ser més freqüents amb altres mètodes d'estimació. També tenim mínims quadrats generalitzats, que aquest mètode d'extracció de factors minimitza la suma dels quadrats de les diferències entre les matrius de correlació observada i la reproduïda. En màxima versemblança, és un mètode inferencial que proporciona les estimacions dels paràmetres que amb major probabilitat han produït la matriu de correlacions observada. Un dels desavantatges és que requereix el compliment del supòsit de normalitat multivariada. Factorització d'eixos principals. Aquest mètode d'extracció és una bona opció per a l'anàlisi, especialment quan no s'acompleix el supòsit de normalitat. El seu principal inconvenient és que pot produir problemes de convergència, especialment si la mostra és menuda. Els mètodes de factorització alfa i factorització d'imatges no solen emprar-se. En aquest cas, encara que seria possible utilitzar distints mètodes d'estimació, escolliríem el mètode de mínims quadrats no ponderats, que sabem que funciona bé quan la mostra és menuda i les dades no compleixen el supòsit de normalitat.
o inclòs quan tenim un nombre menut de categories de resposta. Si es compleix el supòsit de normalitat i el nombre de categories de resposta són 5 o més, mínims quadrats no ponderats sol presentar solucions molt similars a les que ofereix el mètode de màxima versemblança. A més, ens fixem que està també per seleccionada l'opció de solució factorial sense girar. Aquesta solució ens mostrarà les càrregues factorials sense girar, la matriu de configuració factorial, les comunalitats i els autovalors de la solució factorial. En aquesta mateixa finestra, encara hem de prendre alguna decisió més. En aquest cas, respecte al nombre de factors a extraure. El nombre de factors que fan falta per a explicar les relacions entre els ítems és una de les qüestions centrals en la interpretabilitat de l'estructura factorial. Si extraiem menys factors dels necessaris, els patrons de saturacions resultants es tornen més difícils d'interpretar i, per tant, els factors identificats resulten confusos. Si retenim més factors dels necessaris, llavors els factors tindran poc sentit teòric o substantiu. En aquest cas, les APSAS ens ofereix dues opcions per a seleccionar el nombre de factors. Basat en l'autovalor, en aquest cas, per defecte, el programa marca extraure tants factors com els que tinguin un autovalor major a 1. Aquest criteri es coneix com la regla de Kaiser, que va ser qui la va formular. Recordem que un autovalor d'1 significa que un factor explica el corresponent al que seria la variància d'una única variable o ítem. Així, la lògica que subjau és que, perquè un factor siga útil, ha d'explicar almenys tanta variància com la d'una variable. No obstant això, i malgrat que aquesta regla és una de les més usades, tendeix a sobreestimar el nombre de factors, sent habitual que amb ella es retinguen factors amb poca capacitat explicativa. El criteri que més es combina amb la regla de Kaiser és el gràfic de sedimentació o script test que ho hem de marcar en la part de dalt d'aquesta mateixa finestra. Aquest gràfic ens representarà gràficament la quantia dels autovalors de major a menor, és a dir, la variància que s'associa a cada factor. L'usarem, per tant, per a determinar quants factors s'han de retindre's. Una altra opció és extraure un nombre fix de factors. No obstant això, atès que l'anàlisi factorial explora, aquesta no és l'opció recomanada. Finalment, podem augmentar el nombre màxim d'iteracions per a la convergència, això és, especificar el nombre màxim de passos que l'algoritme pot seguir per estimar la solució. Deixem les 25 que surten per defecte i en cas de necessitar més, les augmentarem. Li donem a continuar. Una vegada tancada aquesta segona finestra, en la següent anomenada rotació, podem seleccionar el procediment de rotació factorial. En la rotació, girem els factors en un espai multidimensional per aconseguir la solució amb la millor estructura simple. La rotació factorial pot ser ortogonal, que assumeix la independència o no relació dels factors, o obliqua, mètode que permet la correlació entre factors. El mètode de rotació ortogonal més freqüent és Varimax i el més utilitzat en rotació obliqua és oblimin directe. La recomanació és utilitzar la rotació obliqua, atès que, si els factors estan relacionats, és la recomanada. I si no ho estan, és millor començar per un mètode que no imposa la constricció de que els factors siguin completament independents, ja que és un suposat difícil de complir. Atès que en aquest cas pensem que els factors estan correlacionats, triarem rotació obliqua amb el mètode oblimin directe. Si seleccionem la rotació direct oblimin, se'ns obrirà la possibilitat de donar valor al paràmetre delta que determina la correlació entre els factors girats. Amb valors superiors a 0 fan que els factors estiguin anormalment correlacionats, mentre que els negatius atenuen aquesta correlació. El valor 0, que apareix per defecte en les APSAS, serà el que deixarem perquè fa que els factors estiguin correlacionats normalment. Addicionalment, en aquesta finestra podem triar que en l'output es mostre la solució girada, per a les rotacions ortogonals es mostren la matriu de configuració girada i la matriu de transformació de factor, i per a les rotacions obliqües es mostren les matrius de correlacions de factor, estructura i patró, i el diagrama de les càrregues factorials, que inclou una representació tridimensional de les càrregues factorials per als tres primers factors. En aquest cas, no el seleccionarem. Finalment, podem augmentar el nombre màxim d'iteracions per a dur a terme la rotació, amb el que permetem que en la rotació de factors es duguin a terme les interaccions necessàries. Com abans,
deixem les que surten per defecte i en cas de necessitar més, les augmentarem. Tornem a clicar Continuar. En la quarta pestanya, la de puntuacions, podem crear una nova variable per a cada factor en la solució final, si cliquem en l'opció Guardar com a variables. De moment, no treballarem amb aquesta variable, així que no la seleccionem. A més, tenim l'opció de mostrar matriu de coeficients de les puntuacions factorials, de manera que en el resultat se'ns mostraran els coeficients pels quals es multipliquen les variables per obtenir puntuacions factorials. De moment, aquesta opció tampoc la utilitzarem. Finalment, en la cinquena i última pestanya, Opcions, podem especificar el tractament que reben els valors perduts. Podem triar entre excloure casos segons llista, que apareix marcada per defecte. En aquesta opció, els casos amb valors perduts per a qualsevol variable s'exclouen de totes les anàlisis. Excloure casos segons parella. Amb aquesta opció, els casos amb valors no perduts per a les variables d'un grup, casella, s'inclouen en l'anàlisi d'aquell grup. El cas pot tenir valors perduts per a les variables utilitzades en altres grups. O reemplaçar per la mitjana, en la qual els valors perduts es reemplacen per la mitjana en aquella variable. I el format de presentació de coeficients. Permet controlar aspectes de les matrius de resultats, com per exemple, ordenar els coeficients per grandària o suprimir aquells els valors absoluts dels quals siguin menors que el valor especificat. De moment, no seleccionarem cap opció i deixarem que en els resultats els coeficients es mostren sense modificacions. Marquem Continuar i Acceptar i ja tenim l'anàlisi factorial exploratòria. A continuació, interpretarem els resultats de l'anàlisi factorial exploratòria que acabem de realitzar. Recordeu que hem factoritzat els 12 ítems de l'escala breu d'autocompassió de NEF. Doncs bé, quan s'obri l'arxiu output de resultats, en primer lloc apareixen les taules relatives a la pestanya de descriptius, la primera que havíem obert en el menú de l'SPSS. Aquests descriptius tenen quatre taules. Una primera taula amb els estadístics descriptius de les variables introduïdes, en aquest cas la mitjana, la desviació típica i el nombre de subjectes que han contestat a cadascun dels ítems de l'escala. En segon lloc, veiem la matriu de correlacions dels ítems entre ells. Encara que no s'espera que interpretem cadascuna d'aquestes correlacions, sí que hem de tenir en compte que la prova d'esfericitat de Bartlett contrastarà aquesta matriu amb una matriu identitat, en la qual les relacions entre els elements és zero, per la qual cosa esperem que els valors d'aquestes correlacions siguin, com més diferents a zero, millor. En la següent taula se'ns ofereixen els resultats de la prova d'esfericitat de Bartlett. Com veiem, el valor de la G quadrat és 1.446,142 per a 66 graus de llibertat amb una probabilitat menor de 0,001. Per tant, rebutgem la hipòtesi nul·la d'igualtat entre la matriu de correlacions observada i la matriu identitat, la qual cosa assenyala que la relació entre els ítems, les variables a factoritzar, no és nul·la. La mesura de Kaiser-Meyer-Olkin, o KMO, ens dona informació sobre l'adequació de mostreig. És un índex que compara la magnitud dels coeficients de correlació observats amb la magnitud dels coeficients de correlació parcial. Com més pròxim estiga el valor a 1, millor corresponen les dades a una estructura factorial. El valor obtingut en aquesta mostra per a les 12 variables és 0,849, la qual cosa es podria considerar un valor entre acceptable i excel·lent. Després tenim una taula que ens ofereix informació relativa a la segona finestra que hem seleccionat en l'SPSS, la d'extracció. En aquesta taula apareixen les comunalitats de les variables o els ítems. La comunalitat inicial es calcula per a cada variable o ítem amb la correlació múltiple al quadrat entre aquella variable i la resta de variables d'ítems incloses en l'anàlisi. Podem veure que per a l'ítem 1 la comunalitat inicial és de 0,366, per a l'ítem 2 de 452, etc. No obstant això, les més informatives són les comunalitats d'extracció, que són els valors que apareixen en la columna de la dreta. En el nostre exemple, podem veure que l'ítem 1 de l'escala té una comunalitat inicial de 0,366. Després de finalitzar l'extracció, la comunalitat per a aquesta variable no ha millorat pràcticament perquè el seu valor és de 0,384.
Com es pot veure, al final d'aquesta taula es refereix al mètode d'extracció que havíem seleccionat, en aquest cas, mínims quadrats no ponderats. A continuació, es presenta una taula amb els autovalors inicials per a cada factor, amb el percentatge de variància explicada per a cadascun d'ells i el percentatge de variància acumulada, que és la suma dels percentatges de variància dels factors extrets. Per exemple, veiem que el primer factor extret, el número 1 en la columna factor, té un autovalor inicial o eigenvalue de 4,521. Aquest autovalor està indicant que el factor 1 explica una variància equivalent a la variància de 4 variables i mitja, aproximadament. El factor 2, amb un autovalor inicial de 1,635, ens indica que aquest segon factor està explicant la variància equivalent a la d'un poc més d'una variable, o un ítem i mig, aproximadament. En la columna de suma d'extracció de càrregues al quadrat, veiem el percentatge de variància que expliquen els factors extrets fins al moment, que serien 33,068% per al factor 1 i 8,709% per al factor 2. Per exemple, si s'extrauen aquests dos primers factors, s'aconsegueix explicar un 41,777% de la variància, la suma de la variància explicada pel factor 1 i pel factor 2. Per defecte, i atès que hem seleccionat com a criteri d'extracció la regla de Kaiser, s'extrauen tants factors com factors calga que tinguin un autovalor major a 1. En aquest cas, dos factors, la qual cosa, de moment, coincideix amb l'estructura de dues dimensions proposada. A més del criteri de Kaiser, un altre criteri que ens pot ajudar a prendre una decisió respecte al nombre òptim de factors a quan s'extrauren és el gràfic de sedimentació o script test. Com podem veure, en l'eix d'abscisses, l'horitzontal, veiem els 12 factors que ha extret l'anàlisi factorial. I en l'eix d'ordenades, el vertical, veiem l'autovalor. Els factors s'ordenen en funció del seu autovalor de major a menor. El primer autovalor és el major dels possibles, el del factor 1, després el següent, etc. Per a veure quins factors seran rellevants en termes de variància explicada, inspeccionarem el gràfic d'esquerra a dreta, cercant el punt d'inflexió, el moment en què els autovalors deixen de formar una pendent significativa i hi ha menor inclinació. En aquest cas, veiem que el pendent perd efecte cap al tercer autovalor, és a dir, el tercer autovalor es troba quasi al mateix nivell sense pendent que el quart. Així doncs, retindrem els dos primers factors i rebutjarem del tercer endavant. Després, tenim diverses taules que ens ofereixen informació relativa a la rotació dels factors. Recordem que havíem seleccionat el mètode de rotació oblim indirecte, una rotació obliqua, atès que assumim que les dues dimensions de l'autocompassió, positiva i negativa, estaran relacionades, específicament en negatiu. Trobem tres matrius, la matriu factorial, la matriu de patró i la matriu d'estructura. La matriu factorial conté les saturacions factorials de cada ítem en cada factor extret. Els valors en termes absoluts, bé siguen valors negatius o positius, indiquen representativitat de la variable, de l'ítem en qüestió, sobre el factor. Atès que aquesta matriu encara no està girada i és més difícil d'interpretar, farem les interpretacions sobre les següents matrius. La matriu de patró o matriu de configuració girada conté les saturacions factorials de cada ítem en cada factor extret, una vegada ja girats els factors. Com podem veure en aquesta matriu, els ítems 1, 4, 8, 9, 11 i 12 mostren saturacions positives i altes en el factor 1. Tal com havíem vist, es tracta dels 6 ítems que teòricament mesuren autocompassió negativa, per la qual cosa el factor 1 es correspondria amb la dimensió d'autocompassió negativa. Per la seva part, els ítems 2, 3, 5, 6, 7 i 10 mostren saturacions positives i elevades en el factor 2. Aquests 6 ítems són els que havíem vist que mesuren autocompassió positiva, per la qual cosa el factor 2 es correspondria amb la dimensió d'autocompassió positiva. Encara que alguns ítems mostren saturacions en tots dos factors, aquestes són molt xicotetes, com l'ítem 10, que a més de saturar en el factor 2 té una saturació de 0,66 en el factor 1. Donat que la diferència entre les saturacions en els dos factors és molt gran en tots els ítems, en un factor els ítems saturen molt alt, i en l'altre, molt baixet, tendent a zero, poden dir que no hi ha saturacions creuades. La següent taula, la matriu d'estructura,
conté els valors corresponents a les correlacions entre les variables, els ítems i els factors estrets. Esperem que les correlacions siguin majors amb el factor en el qual l'ítem satura més, tal com hem vist en la taula anterior, i de menor grandària en el factor en el qual la saturació era menor. Per exemple, l'ítem 1 saturava més en el factor 1 i en la matriu d'estructura podem observar que la seva correlació és major amb el factor 1. L'última matriu, la matriu de correlacions factorial, ens informa de les correlacions entre els factors estrets, en aquest cas entre els factors 1 i 2. Com veiem, es tracta d'una correlació negativa i moderada, la qual cosa té sentit atès que l'autocompassió positiva i l'autocompassió negativa són dimensions que es relacionen de manera negativa, a més puntuació en una, menys en l'altra. I, malgrat que la seva relació és bastant estreta, es tracta de dimensions diferents. Una vegada obtinguts i interpretats els resultats, només ens queda presentar-los en format científic acadèmic. A continuació, només ens quedaria redactar i comunicar els resultats trobats en les anàlisis. Per això, haurem de tenir en compte les indicacions proporcionades per l'última versió de les guies APA que, en el moment en el qual s'està gravant aquest vídeo, es troben en la seva 7a edició. Quan presentem els resultats d'una anàlisi factorial exploratòria, hem de comunicar tant aquests resultats en si mateixos com el procediment, el mètode, pel qual hem arribat a ells. Per tant, haurem d'especificar els passos elementals que hem seguit per a realitzar l'anàlisi, és a dir, quan detallem l'anàlisi estadística, direm: s'ha dut a terme una anàlisi factorial exploratòria dels 12 ítems inclosos en l'escala breu d'autocompassió. Per això, primer s'ha avaluat l'adequació de la mostra i les variables mitjançant el Kaiser-Meyer-Olkin i la prova d'esfericitat de Bartlett. Com a mètode d'extracció de factors, s'ha utilitzat mínims quadrats no ponderats seguint-se el criteri de Kaiser i la inspecció visual del gràfic de sedimentació per a determinar el nombre de factors. S'ha utilitzat el mètode de rotació oblim indirecte, un mètode de rotació obliqua, perquè teòricament s'espera que els factors a extraure estiguin correlacionats. Una vegada especificades les característiques de l'anàlisi dut a terme, ja podem procedir a presentar els resultats principals. En primer lloc, presentarem els estadístics descriptius, el KMO i la prova d'esfericitat de Bartlett. En primer lloc, es van examinar l'adequació de la mostra i les variables com a pas previ i necessari per a la realització de l'anàlisi factorial. La prova d'esfericitat de Bartlett va apuntar diferències entre la matriu de correlacions observades i la matriu d'identitat. Si quadrat amb 66 graus de llibertat, igual a 1446,142, P valor menor de 0,001. En aquesta mateixa línia, el KMAO va ser de 0,849, la qual cosa es podria considerar un valor entre acceptable i excel·lent. D'aquesta forma, podem concloure que es compleixen els requisits per a procedir a la realització de l'anàlisi factorial exploratòria. Posteriorment, donarem detalls sobre els resultats descriptius i els derivats de l'extracció, els factors que es van extraure utilitzant el mètode de mínims quadrats no ponderats i, per a detalls, vegeu la taula 1. Seguint aquest mètode, es van retenir dos factors. Aquesta solució complia amb el criteri de Kaiser, amb autovalors inicials de 4,521 i 1,635 per als factors 1 i 2, respectivament. Vegeu la taula 2. La representació gràfica dels autovalors associats a cada factor pot consultar-se en la figura 1. Com pot veure's, tant la taula com en el text han d'estar amb la lletra Times New Roman de grandària 12 punts. El text ha d'estar alineat a l'esquerra i les taules centrades. Així mateix, també hem de garantir que la informació del text i la de la taula no es repetisquen i que la taula siga autocontinguda, és a dir, que s'entenga en si mateixa i no calga fer aclariments en el text. La taula haurà de portar número i títol. En aquesta taula, també numerada i amb títol, detallem la informació de l'extracció relativa als autovalors i el percentatge de variància explicat per cada factor retingut. A més, afegim una nota en la qual especifiquem novament el mètode d'extracció que hem utilitzat. Finalment, quan informem el gràfic de sedimentació, heu d'incloure també número i títol de la figura, així com etiquetes per als eixos d'abscisses i ordenades. En l'última part, concloem la secció de resultats interpretant els factors obtinguts.
Després de girar els factors mitjançant el mètode Oblim indirecte, es van obtenir les saturacions factorials que es presenten en la taula 3. Per al factor 1 es van retenir els ítems 1, 4, 8, 9, 11 i 12, interpretant-se aquest factor com la dimensió d'autocompassió negativa. L'ítem de major càrrega o saturació factorial va ser l'ítem 9. Quan em sent baix o baixa d'ànim, tendisc a obsessionar-me i fixar-me en tot el que va mal. Mentre que el de menor càrrega o pes va ser l'ítem 4, quan estic baix o baixa d'ànim, tendisc a pensar que la majoria de la gent és probablement més feliç que jo. En el cas del factor 2, es van retenir els ítems 2, 3, 5, 6, 7 i 10. L'ítem amb major saturació factorial va ser l'ítem 6, quan estic passant veritablement malament, em dona la cura i l'efecte que necessite. Mentre que el de menor pes va ser l'ítem 10. Quan em sent incapaç d'alguna manera, tracte de recordar-me que quasi totes les persones comparteixen sentiments d'incapacitat. La correlació entre tots dos factors va ser de menys 0,471. En la taula 3, com sempre amb número i títol, es presenten els resultats relatius a la matriu de patró. I per descomptat, completarem les nostres cites amb les referències corresponents.